Tot buscant entre els llibres que tinc per casa, em crida l'atenció el Sense caducitat d'en Perich. I aprofito per recomanar-vos-en qualsevol dels que hi haguin editats d'ell. Ara me n'adono que ja fa 25 anys que va morir, però la seva obra segueix més vigent que mai. Us en llegiré una frase que va dir d'ell al dibuixant cap. Si algú ens fa reflexionar mitjançant una frase breu, és un filòsof. Si ens fa riure, és un humorista. I si ens fa riure i reflexionar, és en Perich. I la seva filla Raquel ens deia: encara ara, després de tants anys, sovint intento imaginar què pensaria de tot plegat. I aleshores m'adono de com ens falta el genial punt de vista que només ell tenia de les coses. Que tingueu una bona lectura i un bon Sant Jordi diferent. M'agradaria aprofitar aquest moment per fer saber a tot Santpedor que des de ja fa un temps tenim l'honor de poder disposar de tots els llibres que hi ha editats de l'obra de Manel Marí, un poeta eivissenc que va morir fa 2 anys. I gràcies a la donació que ens en va fent el seu pare, Alfons García, en pot gaudir tothom que hi estigui interessat. Estan dipositats en una de les sales de reunions de la nau i en som dipositaris al SAC. Qui els vulgui llegir només ens ho ha de fer saber a algú de nosaltres i us els deixarem amb molt de gust. Coincidint amb el Dia Mundial de la Poesia, el 21 de març passat, s'havia d'inaugurar a la biblioteca una exposició amb obres de diferents artistes i disciplines inspirats en els seus poemes. Però com que no va poder ser, ho hem penjat tot a l'Instagram de Poesia Arreu, el qual us convidem a visitar. I ara us en llegiré un dels seus poemes, que es titula Sonet despert. Em miro aquest moment, que és el primer moment que obre el carrer i que l'amnistia. El dia quan encara no és el dia i el carrer quan pareix que no és carrer. Quan l'incident humà calla al carrer i el xivarri civil no esquitxa el dia. Quan contra el crim dels brams hi ha l'amnistia que el tauladí promou al camp primer. Audito així el silent bleix del carrer. Les belleses tendrals que acull el dia des del racó darrer fins al primer. La rosada, els capós, són l'amnistia d'una saliva audaç que en el carrer vessen amants que no es besen de dia.